El CAP va començar com un grup de voluntaris l'any 1993. Esdevindrà un centre de formació d'adults que podrà oferir continguts d'acord amb la planificació autoritzada pel Departament d'Ensenyament. Precisament el procés l'ha endegat aquest òrgan de forma conjunta amb l'Ajuntament de Cardedeu. Amb l'homologació, el centre podrà impartir títols directament i de mica en mica. Calamant de Vila ha destacat la importància de l'escola d'adults, sobretot per facilitar la reinserció laboral. Pensem que avui dia cada vegada hi ha més gent que es queda fora al mercat de treball i que necessita formar-se per tornar-hi. I per tant és molt necessari en un poble. Per mi és dels ensenyaments bàsics, necessaris dels serveis que els municipis no hem de discutir. L'escola d'adults oferirà cursos d'anglès i d'informàtica de cara al proper curs 2014-2015.